I la temporada castellera que està començant i que aquest cap de setmana ens ha portat estrenes ja de castells de 8 a les places. També a Vilanova, que va poder sortejar la pluja i tirar endavant a la plaça de la Vila la Diada Castellera de Sant Jordi. Una diada que tradicionalment ha marcat el tret de sortida de l'any casteller. Una jornada que pels bordegassos és també la del 52è aniversari i que han saldat amb una actuació de la gamma alta de 7. Després del primer 5 de 7 de la temporada, descarregat, els vilanovins abordaven també l'estrena del primer 4 de 7 amb l'agulla de la campanya, que també van completar. Una actuació d'estrena que van acabar magníficament, tot i l'ambient gris de la jornada, descarregant un castell bàsic de 7, en aquest cas el 4 de 7. Una cita clàssica, la de Vilanova, que juntament amb Valls i Martorell van centrar l'atenció castellera del cap de setmana i on les estrenes hi són habituals, entre les tres colles de color senyera. A destacar especialment l'actuació de la colla Joves dels Xiquets de Valls, que van estrenar els primers castells de 8 de l'any, el 3 i el 4 de 8, completats tranquil·lament i complementats també pel 5 de 7. Carro gros també dels castellers de Barcelona, el quart 4 de 8 de la temporada pels barcelonins, i amb els nens del Vendrell amb una actuació de 3 de 7, 7 de 7 i 4 de 7 amb el Pilar.